El passeig dels Til·lers a les Franqueses és un dels punts on s'ha començat a fer l'anomenada poda en verd, una forma de fer l'esporga dels arbres que resulta menys traumàtica per exemplars com aquests, eliminant les branques dèbils o malformades, els rebrots a la base del tronc i traient pes a la copa sota la capçada, tot plegat per beneficiar l'arbre, però també per guanyar en seguretat. Podes en verd són menys traumàtiques perquè com que ara hi ha molta tirassava, no? Quan tu li fas una ferida amb un arbre, ell es recupera abans i evites també que tingui fongs i que, per tant, l'arbre estigui més sa i més vigorós. Els arbres doncs, tenen moltes fulles, a vegades tapen senyals de trànsit o les branques es disparen molt i van cap a algun edifici, també fem aquestes correccions. O a vegades hi ha branques mal formades que amb les fulles ens és més fàcil identificar-les i les retirem. El que comença també ara és el protagonisme d'insectes com aquests, que són col·locats als arbres com a predadors naturals de les plagues amb què lluiten els arbres del municipi, la psila i el pugó. De fet, aquest any s'ha detectat ja molta presència dels depredadors, un fet que és molt bona senyal, segons els experts, perquè indica que s'hi estan adaptant. Ara estàvem revisant els arbres i hem vist que ja teníem aquests insectes enemics de les plagues naturals sense que els haguem posat nosaltres. Per tant, de mica en mica, si anem fent això i no fem tractaments químics, tindrem un procés totalment natural i nosaltres haurem d'ajudar molt poc amb soltes menys denses o amb menys soltes i els arbres estaran millor. Les actuacions se centraran en el passeig dels Til·lers, Can Prat, els carrers del Bruc, de Barcelona, de Ponent i Girona, les places Nova i de l'Ajuntament, el passeig d'Andalusia i la plaça dels Països Catalans i la rotonda nord de l'Ajuntament.